Gràcies, Agustí. Agrair a l'Escola d'Administració Pública que hagi organitzat aquest acte i que hagi tingut l'amabilitat de convidar-me a dir unes paraules. Welcome, Dr. Sievering. Per nosaltres, aprendre de dels altres països que tenen una experiència prèvia és una oportunitat en un país com el nostre, Catalunya, que és el país que ha tingut la transformació demogràfica més important d'Europa en el segle XXI, que les coses en la gestió de la diversitat que té Catalunya i en la gestió del fet migratori a Catalunya, de moment podem dir que ens van amb totes les prudències, precaucions que calguin, ens van les coses raonablement bé, és a dir, som un país que ha tingut la transformació demogràfica més gran al mateix temps. Fenòmens com el que vam observar ahir la nit a França, doncs no s'està produint a Catalunya, no tenim aquesta emergència doncs, de populismes i de xenofòbia que tant espanten arreu d'Europa i que particularment doncs, el cas francès ahir doncs, provoca moltes reflexions. Però totes aquestes afirmacions que acabo de fer, que podrien portar un cert optimisme, l'hem de contrapassar també amb el fet de que la nostra història migratòria pel que fa a migracions de la resta del món, és a dir, migracions d'altres estats, no migracions, Catalunya té una història migratòria molt important i és un país fet de migracions, però pel que fa a migracions de gent que ve de més lluny, la nostra història és recent. I per tant, és cert que fins ara les coses han anat força bé, però també és cert que portem poc temps. I per tant, no només tenim l'oportunitat, sinó que fins i tot tenim el deure d'escoltar i d'aprendre de què ha passat en altres països. No? I per tant, aprendre doncs, quina és la història francesa, perquè França, que potser fa 20 anys haguéssim dit mireu quanta immigració que té i mireu que bé que viuen, o Bèlgica, que fa 20 anys haguéssim dit mireu quanta immigració que té i mireu que ben integrada que està i que bo que és el nivell de convivència, i avui tenen una sèrie de problemes. Per tant, estem confiats en la societat catalana i en la seva capacitat de gestionar la diversitat, estem segurs de que Catalunya fins ara ho ha fet raonablement bé, però també estem segurs que no estem fets d'una pasta diferent de la resta del món i que, per tant, els problemes que han tingut altres països també els podríem tenir nosaltres. El qual vol dir que també els podem evitar, perquè en tot cas tenim el deure de fer tot el possible per evitar-los. No? I quan un analitza i pensa una mica de dir per què les coses ens han anat raonablement bé i què és el que podria fer que no hi anessin, hi ha un element que és crucial en tot plegat, que explica no només de les migracions com a un fenomen únic a cada país, sinó de les seves subparts, de les, si analitzes a dintre de les migracions què passa, quins casos, quines poblacions doncs, han sentit ben acollides, han participat i han aconseguit autonomia personal, i han aconseguit nivells de renda mitjans, i han aconseguit participació normalitzada en les seves societats, i veus que un element clau sempre és, o l'element clau, l'element definitori sempre és quina mobilitat social hem obtingut. No? I dels elements que determinen la mobilitat social, que no només vol dir guanyar més diners, sinó vol dir tenir més oportunitats, conèixer més, tenir més interaccions amb el conjunt de la societat, veus que hi ha alguns factors que hi tenen una incidència molt important. Per exemple, un d'ells, l'èxit educatiu. I si haguéssim de dir i ara quina és la prioritat de Catalunya i què ha de fer Catalunya per entrar, perquè tota la immigració que ha rebut doncs d'aquí 15 a 20 anys ells i els seus fills participin en plena normalitat a la nostra societat, l'element número 1 seria l'èxit educatiu. I en aquí tenim èxit i tenim fracàs. I per tant hi ha fills d'emigrants que van molt bé i hi ha fills d'emigrants que no van gens bé. I per tant hi ha una preocupació i hauria de ser el primer tema. Un altre element determinant de la mobilitat social és, per exemple, l'emprenedoria. Hi ha col·lectius de persones migrades que l'emprenedoria doncs, els va molt, molt, molt bé i per tant tindrem persones migrades que tindran una mobilitat social extraordinària i una participació a la nostra societat extraordinària, i hi ha col·lectius que no, i que hi ha un problema aquí. I un altre element molt important de la mobilitat social, sense voler fer una llista exhaustiva, només mencionant aquests tres, èxit educatiu, emprenedoria, i un altre molt determinant és la participació en el treball públic. I per això amb l'Agustí hem començat alguna conversa, no?, que hem de completar, de dir, escolta, i què hem de fer perquè el treball públic a Catalunya també sigui un motor de mobilitat social? Perquè si observem què tenim ara a l'administració de la Generalitat, per exemple, que és on té una responsabilitat qui els parla i a més una responsabilitat implicada en buscar la igualtat i que demanem a tothom igualtat, doncs mirin, a casa nostra doncs no ho complim.
tenim a l'administració de la Generalitat un 0,7% de treballadors estrangers, quan la societat és un 14% i quan els que treballen és més d'un 16%. I només tenim un 0,7%. I tenim un 0,7% perquè el Departament de Salut té un 2,4%. I tenim un 2,4% al Departament de Salut perquè quan ens van faltar metges de la primària els vam anar a buscar i aleshores de metges de la primària en tenim un 14,5%. Però aquesta és la realitat. I llavors això té una incidència? Home, doncs sí, perquè el treball públic, entre moltes altres funcions i moltes altres virtuts que té, sociològicament, el treball públic és una estratègia de progrés de les classes populars. I és una estratègia d'ascens social de moltes persones de classes populars. I, per tant, l'administració pot fer aquesta funció d'ajudar la mobilitat social al treball públic, que de moment no està fent. Que de moment no està fent. I no només això, sinó que no només aquest repte, sinó que l'administració en el repte de gestionar la ciutat diversa té d'altres funcions, per exemple, o té de fer altres transformacions. Per exemple, si Catalunya ha passat de 6,3 milions d'habitants a l'any 97 a 7,5 al 2007, o sigui, el 2009 podríem dir, 7,5, per tant, en escassos 12 anys un increment d'un milió de persones, de més d'un 20% de població, i que ara estem doncs, això al voltant del 7,5%, és evident que els seus serveis públics s'han de dimensionar també aquesta nova realitat demogràfica, perquè si això no es fa així, doncs, les costures es tensionen, els riscos són molts. I crec que s'ha fet aquest esforç, s'ha fet en la primera dècada del segle XXI i fins i tot després en els períodes de crisi, en els quals doncs, va haver-hi reculada en els serveis públics, però menor a la reculada que patia l'economia, doncs sí, certament s'han dimensionat els serveis públics al tamany de població que tenim. A tot arreu i en plenitud? No. Per això hi ha àmbits on hi ha competència per serveis públics i això genera doncs, un cert malestar. I l'única adaptació és quantitativa? No. També hi ha una adaptació que han de fer els serveis públics qualitativa. La població a la que serveixen els serveis públics no és la mateixa que la que era fa 20 anys, és una població diferent i per tant calen unes aptituds, calen fins i tot unes actituds, calen unes destreses diferents a les que teníem i per tant l'adaptació dels serveis públics a aquesta nova situació o a la nova població també és un altre repte. Per tant, hem de dir que en el procés migratori que ha viscut Catalunya els resultats a dia d'avui en termes de convivència, en termes de pau social, en termes de percepció pública, podem dir que són positius o en termes comparats amb la resta d'Europa, molt positius fins i tot, però sempre amb molta prudència, sempre tocant fusta, sempre sent conscients que el nostre procés és recent, que els problemes quan s'han expressat en d'altres països ha estat en moments més avançats, que nosaltres estem encara molt aviat, que per tant no estem lliures de tenir possibles problemes en el futur i que per fer-ho el paper dels serveis públics tenen una gran oportunitat des del punt de vista doncs, de l'accés universal a tots els serveis públics, que ha estat una marca del nostre procés i un element que té un suport enorme a la nostra població. Per exemple, no fa gaires dies parlàvem amb responsables europeus de diferents països, els explicàvem que aquí l'accés a la salut és universal, i ens preguntaven, i això la població com ho veu? I doncs mirin, totes les enquestes que tenim ens diuen que la població això ho veu molt bé. És més, quan hi ha hagut algun govern que les ha volgut retallar, l'accés universal a la salut, el govern espanyol, per dir-ho pel seu nom, i algun altre govern, per dir-ho pel seu nom, el govern català, ha volgut mantenir aquest accés universal inclòs a les persones amb situació administrativa irregular, la població això ho ha vist bé. I tenim enquestes que ho diuen. I és un cas no molt freqüent a Europa. No és molt freqüent a Europa això, Per tant, tenim tots aquests elements que podem dir que són positius, però al mateix temps hem de ser conscients doncs, que els problemes que podríem patir són problemes que s'han manifestat en d'altres països, que per tant tenim l'oportunitat i el deure d'aprendre'n i en part per això avui som aquí, per escoltar l'experiència de la immigració a Alemanya i de la seva gestió a Alemanya i el paper que hi tenen els serveis públics, cosa per la qual vull agrair de nou a l'organització d'aquest acte al senyor Agustí Colomines i la presència aquí del doctor Sibring. Moltes gràcies.